Si está ahí la oportunidad, agárrala. Me ha cambiado la vida por completo, seguro. Ens encarreguem d'acompanyar a definir els itineraris d'inserció laboral. Arriben joves que estan estudiant o atendent algun servei de camins i el que fem és poder donar una orientació per poder millorar la seva vida professional. Trabajo 4 horas y estudio 4 horas. La formación me ayuda mucho a entender más de lo que estoy trabajando. Des de que una persona entra, realitzem amb ella diferents sessions en funció de les seves necessitats. Una primera entrevista on detectem els objectius del jove i com poder ayudarlo. Fue como que la que me lanzó, digámoslo así. El empujón que me dio ella fue como más seguridad para que me diera a mí misma el saber de qué puedo estar realizada. Desenvolupem un itinerari d'inserció laboral. En una primera fase es centra sobretot en la coneixença de les competències i el treball de les competències transversals de la persona. Una formació pot ser millorar les competències de comunicació per anar a una entrevista, per exemple. Des de sessions individuals i entrevistes per poder treballar aquest itinerari fins a classes de FOL, del que és conegut com a orientació laboral en les diferents formacions. Vamos a tener un momento de reflexión de cómo nos sentimos, cuáles pueden ser nuestros miedos, nuestras esperanzas. Si el jove comença una relació laboral, és veure com va aquesta i si hi ha alguna dificultat, intermediar. Per poder continuar un itinerari que acaba finalitzant amb una tercera fase, que és la pròpia d'inserció. I perquè la seva inserció sigui a llarg termini. Me ha ayudado a encontrar una formación dual, que es para poder estudiar y trabajar, darme la oportunidad de experimentar cosas nuevas. Ahí es esperanza, digámoslo así, para poder algo nuevo en tu vida y en realidad sí puedo.